Al bell mig de la bahia podrem veure l'illot format per la roca més llegendària i inquietant del món, aquella que suporta la presó d'Alcatraz. Els seus primers habitants van ser carcatrassos, una espècie d'ocell, d'aquí el nom. Amb el temps, l'illa va ser ocupada per altre tipus de pàjaros. Alcatraz va ser originalment una fortalesa militar. El 1934 es va convertir en presó federal, la de major seguretat de tot el país. A Alcatraz s'abarcaven els presos més perillosos i es venia per no sortir-ne mai més. Aquesta presó es va tancar el 1963 quan tres presos es van escapar de les cel·les i no se'ls va capturar mai. Excavaren la paret de la seva cel·la, tapant els forats amb cartrons i deixant un bulto als llits. Mai van ser capturats. Diuen que possiblement no varen sobreviure als menys de 10 graus de l'aigua del Pacífic, però tot i així es va posar en dubte la inexpugnabilitat de la presó.